En el programa d'avui us presentarem l'empresa d'Aircat Global, que està situada aquí a Castellgalí, concretament al carrer Maria Aurèlia Capmany. L'empresa compta amb tres apartats diferents. El primer, el de compra i venda d'avions, el segon, el de simuladors, tant d'avions, cotxes i motos, i per últim tenim el servei integral de drons, com el que tenim aquí. Per conèixer més aquest món, avui a Obert 24 Hores tenim com a protagonistes el Santi i el Christian, que ens ensenyaran com funciona tot això. Així que si voleu aprendre una mica més d'aquest món, no us ho perdeu, perquè comencem l'Obert 24 Hores. Som a Castellgalí, i aquí tenim l'empresa d'Aircat Drone, situada, com dèiem, al carrer Maria Aurèlia Capmany. Si entrem a dins, podem veure simuladors, tant d'avions, cotxes i motos. Però el programa d'avui és sobre uns altres aparells, els drons. I sense més preàmbuls, anem a conèixer els protagonistes d'avui, que ara mateix ja arriben a la feina de bon matí. Ells són el Christian i el Santi. Hola, jo sóc Christian, sóc a Manresa i sóc l'encarregat de muntar, desmuntar els drons, posar-los a punt i faig de servei tècnic a tots els clients. Llavors, el meu dia a dia comença amb una reunió que tenim programada, expliquem una mica què farem durant el dia i coordinem entre tots. Hola, sóc el Santi, vinc de Manresa, treballo aquí a Aircat Drone i sóc l'instructor que porta la part pràctica i teòrica o pràctica, que és prèvia a la pràctica. I avui comencem el dia amb reunió. Doncs au, cap a dalt. Doncs au, acompanyem-los en el seu dia a dia. Com bé diuen, el primer que fan és una reunió i avui en concret el Christian ha de plantejar un dels projectes d'un client a tot l'equip de l'empresa, per debatre i definir els objectius amb la fi de treballar sempre amb la màxima professionalitat. Us presento el projecte que hem estat preparant per a un client d'aquí al Bages. L'objectiu d'aquest projecte és presentar-li una estació base on tingui un lloc on tindrà un dron i controlar-lo ell autònomament per controlar tota la seva finca, les seves hectàrees i la ganaderia que té. Llavors, ell vol un pack que sigui el curs de pilot, un dron i una càmera per poder-ho portar tot des de casa seva i poder controlar el que seria la seva finca. Avui s'ha tocat aquest tema, però què més s'hi fan aquestes reunions matinals? Bé, depèn una mica en funció dels dies. Bàsicament, ja programant els temes d'agenda, de quadrar l'agenda, des de l'agenda de les classes teòriques, les pràctiques, agendar els clients que ens venen per poder estar a punt per començar aquestes classes. Les teòriques són més de grup, les pràctiques, evidentment, són individuals. I també, doncs, cada dia doncs, tenim la sort que ens venen a veure més gent per estar interessats a comprar-nos els drons. Avui dia ja el nostre àmbit és Espanya, i per tant, doncs, de vegades has d'anar a buscar si venen a l'aeroport, si venen aquí, doncs coordinar una mica l'agenda del dia. El món dels drons és molt més complex del que ens pensem. I no només pot servir per pur entreteniment o per gravació de vídeo des dels aires. De fet, té molts més altres usos molt útils. Podem estar parlant, per exemple, doncs des de controls de camps, agricultura, seguiment de línies elèctriques, en fi, tot el que et puguis arribar a imaginar. Ara fa poc, precisament, aquests dies, estàvem parlant amb una persona d'una platja d'un lloc d'Andalusia, doncs s'està començant a fer en drons ja observació, vull dir, el que són els vigilants de platja, doncs ja van amb drons i així els permet veure més si hi ha una persona en perill o no. Un cop feta la reunió, anem a seguir la feina del Christian. Vale, doncs el meu dia comença preparant els drons que tenim, hem d'utilitzar avui. Aquí tenim el dron. Primer de tot, posem les potes.
naturally. Time taught you, and you taught me. Nothing gonna get us down. Can't you see? I said, if it don't matter to you, it don't matter to me. Oh, baby, if it don't matter to you, it don't matter to me. Whoa, baby. People all around make it. Com veieu, hi ha moltes peces i cargols que venen a ser l'estructura del dron. Ara què montes, Christian? Jo ara estic ficant les hèlics on toca, llavors hem de posar-li 8, una per cada motor. Llavors un cop les posem ja estaran preparats per anar a volar. I per exemple, per què feu servir aquest dron en particular? Aquests drons són els que utilitzem al dia a dia, tant a treballs aèris de controls de torres elèctriques, d'espais a gent privada o per donar les classes pràctiques del curs de pilot que impartim aquí a l'empresa. Llavors, en funció de l'activitat que tinguem, preparo un dron o un altre el sigui més adequat per l'activitat que portem a terme. Nosaltres, com a distribuïdors d'aquesta marca, també som servei tècnic, és a dir, si ha hagut algun problema, nosaltres li arreglem. Llavors, m'he trobat molta gent que ha tingut un error volant, se li ha caigut o alguna cosa no ha acabat de sortir o funcionar com havia de funcionar. Llavors, nosaltres donem el servei d'arreglar-ho, som el servei tècnic d'aquesta marca de drons. Naturally. Time taught you, and you taught me. Nothing gonna get us down. Can't you see? I said, if it don't matter to you, it don't matter to me. Oh, baby. Aquí el Christian, a vegades ajudat pel Santi, és l'encarregat del servei tècnic de l'empresa. És a dir, qualsevol tipus de dron, ell els munta perquè estiguin llestos, ja sigui per la venda, per les classes que proporcionen o pel que demanin els clients. De fet, hi ha molts clients que porten el seu dron, el Christian, per qualsevol tipus de reparació. O també hi ha el cas que un cop comprat l'aparell, volen incorporar-hi algun element, com per exemple un paracaigudes, com ara veurem. Hola, Santi. Què tal? Bé, molt bé. Què, el curs? Va bé o què? Bé, ja està acabat. Sí. Molt bé. Ara voldria ser operador. Bueno, això és el que ens agrada a tots. Casualment, aquell dron que et vaig comentar, que per el que em vas dir que volies fer, casualment ara tenim el Christian aquí al taller i podràs veure una mica com és. Perfecte. Si et sembla, anem a mirar? Anem a mirar. Hola, Christian, bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Mira, Pancho, bon dia. Christian. Què tal? Encantat. Estava fent el curs, ara es vol constituir com a operador i hem parlat de veure quins aparatos i tal. Jo li he comentat que casualment estem muntant un perquè em va ser el que ell vol fer. Aquest jo penso que seria el millor, tu li afines. Això és el Travel de 12 motors, com tu em vas dir que t'agradaria. Perfecte. Vale? Us deixo fer, que jo tinc feina, vale? Vinga. Fins ara. Molt bé, aquest és el dron que m'agradaria, però també m'agradaria poder-li col·locar un paracaigudes. Cap problema, nosaltres tenim aquí diferents models. Nothing gonna get us there. Això ho haurem de connectar aquí entre la controladora de vol del dron i la de paracaigudes i aquí dins portarem el container on va el paracaigudes. L'instal·larem aquí, ficarem el paracaigudes, el tancarem i llavors ja en mitja horeta el tindrem preparat perquè puguis utilitzar-lo quan vulguis. Deixem el Pancho i el Santi que acabin de concretar el tema del paracaigudes i anem a presenciar les classes per treure's la llicència del pilot de dron. Aquests són el Jordi i el Ferran, dos alumnes del curs. Benvinguts. Avui farem una classe teòrica sobre l'aparat amb el que farem la part pràctica, perquè entenguem una mica com funciona, què hem de tenir en compte abans de començar a volar, per no tenir després sustos, sorpreses o tenir algun problema. Farem una breu explicació de com està format aquest aparat. És un dron amb 6 motors, aquí ho podem veure perfectament, 6 braços, 6 motors. Podem veure que els braços tenen una inclinació de 8 graus cap amunt. En el que es toquen temes com, per exemple, legislació, es toquen limitacions humanes, es toquen espais aeris,
es toquen tots els temes legals per poder operar amb un RPA sense tenir cap mena de problema, saber on es pot volar, on no es pot volar i de quina manera s'ha de fer. Sing it on down, sing it on down to me. Bring it on down, bring it on down to me. Per treure's aquesta llicència, primer s'ha d'aprovar la part teòrica. La tasca del Santi en aquestes classes és imprescindible per fer-ho. En el que parlarem exclusivament de l'aparato, amb el que farem tota la part pràctica, perquè hem de saber i hem de tenir molt clar què s'ha de tenir en compte abans d'enlairar el dron, per no tenir després cap susto ni cap sorpresa. I a posterior, un cop que aquests dos temes o aquests dos grans grups de teòriques estan enteses i estan examinades i amb l'OK de les respostes acertades, després anirem a la part de la pràctica i ens anem al camp de vol, on estarem durant 5 hores volant amb doble mando i anirem doncs posant en pràctica tot el que hem anat aprenent amb aquestes classes. Aquesta tarda anirem a volar. Ferran, Jordi, tenim apuntat doncs que us toca a vosaltres. Volarem primer una estona amunt, després una estoneta amb l'altra. El que no voli podrà estar mirant, podrà estar controlant. I a veure com anem. Doncs anem fins al camp de vol. El Santi ja ha vingut abans per començar a preparar-ho tot per la classe pràctica. I aquí tenim el parell d'alumnes. El Jordi ja porta unes quantes classes pràctiques, però el Ferran encara no ha començat, així que ell es fixarà en com ho fa l'altre. El Jordi està fent la pràctica, ja està en un punt bastant avançat, en breu ja anirem per fer la prova de perícia, i amb el Ferran, en aquest cas, aquesta serà la seva primera classe pràctica i començarem, ell ha acabat la part teòrica i teòrica pràctica, i ara doncs començarem a volar. Abans de començar, el Jordi s'ha d'equipar amb tots els elements necessaris i quan ja està tot llest, a aixecar el vol. Ara anem a preguntar als alumnes per quina raó han decidit treure's aquesta llicència. M'estic traient el títol bàsicament per tema de feina, per poder ampliar els serveis que oferim en el nostre estudi i poder cobrir doncs, totes les necessitats que es plantegin. A més, avui en dia el tema del dron està, vamos, a l'ordre del dia total. Sembla molt maco, sí, té moltíssima paciència, té molta experiència, vamos, ja les ha vist de tots colors. Doncs bé, jo tinc una empresa de fotografia i donem el servei també de tema de vídeos, i llavors doncs, per oferir un servei més doncs, em vaig decidir doncs, a poder treure'm el títol de pilot de dron. T'ensenyen forces coses perquè agafar nocions de tema del temps, fan que estiguis molt més despert a l'hora de voler enlairar una parella així i tinguis moltes coses en compte que si no te les expliquen passarien desapercebudes. El Jordi ja té un nivell bastant avançat i, de fet, està a punt d'aconseguir el títol. Però, tot i així, encara hi ha coses a millorar.
Aquí tenim el problema de que no podem afinar gaire. Per un vol ràpid o a molta alçada, si fas massa força tampoc ve d'aquí, però si hem d'afinar, el meu consell és que puguis agafar l'emissora amb les dues mans, que la puguis suportar bé, col·locar els dits allà on toquis perquè tinguis accés a tots els estics i que agafis els estics ben bé per dalt, perquè així ens podem tirar endavant, enrere, amb molta més precisió. El que intentem aquí no és només obtenir el títol, o sigui que els alumnes ho tinguin el títol, sinó que realment aprenguin a volar. No? A ESA et demana unes maniobres concretes que en una estona les podies saber fer, però nosaltres el que fem és que dintre del preu del curs hi dediquem 5 hores reals de vol i abans de fer les proves que ESA ens demana, jo m'encarrego personalment de que els exercicis que facin es compliquin i que de veritat tinguin que posar tota la, com només diria, la carn en el assador perquè realment tinguin una habilitat una mica per sobre del que ESA ens demana com a bàsic. Així que ja ho veieu, amb el dron al meu darrere volant pels aires i en plena classe pràctica, ens acomiadem del programa d'avui i si tot aquest món dels drons us encanta i si voleu aprendre una mica més o simplement llicenciar-vos, ja sabeu on heu d'anar, a AirCat Drone a Castellgalí. I vinga, ens veiem a la pròxima. Adeu!